Treballen en silenci i en parelles. És el projecte L'èxit a l'escola Montbui. Mentors i alumnes comparteixen una estona de lectura i ho fan com a activitat extraescolar. És el meu lector, que es diu Roger, i m'ajuda a llegir. La Laura, la meva tutora, mentora, pues m'ajuda a llegir i a, no sé, a comprendre, a saber les coses, si no entenc alguna cosa ja me la diu. Doncs si jo m'equivoco o em costa explicar el que he llegit, doncs ella em pot rectificar. Els mentors són voluntaris, com en Roger, que és exalumne de l'escola. Primer de tot m'ha motivat que, doncs, ajudar-los, poder ajudar-los perquè sàpiguen llegir millor. I també jo quan era petit vaig venir a aquesta escola i tornar per veure els professors també m'ha semblat guai. Vaig trobar oportú fer això de L'èxit i res, m'està agradant molt. Doncs jo amb el Biel triem el llibre, llegim els dos, ell i jo. Intento triar llibres que el motivin a llegir, que no se li facin pesat. Si veig que està cansat de llegir, doncs parem de llegir, juguem un joc. A mi, doncs, a aprendre a relacionar-me amb els més petits i a vegades també a llegir més, perquè jo tampoc és que llegeixi molt. A L'èxit estem llegint llibres i ens deixen jugar, així que és bastant divertit però ens deixen jugar llegint. Jo mai llegia ni res i no sé, ma mare sempre m'ho deia que llegís i això, però a mi no m'agradava i ara com m'ha agradat més. Si hi ha dies que falten mentors i hi ha més d'un infant per lector, opten per fer activitats col·lectives, com aquest joc, que els ha servit per construir i aprendre paraules noves.